Obrim una nova edició del termòmetre des d'aquí, des de Canal Taronja Televisió. Fem memòria, fem un viatge al passat. L'any 2021 ens visitava aquí, aquest mateix set, aquí al plató del termòmetre, el jove influencer Guillem Ojeda. Ell és de Sant Hipòlit de Voltregà. Aquell 2021, en Guillem Ojeda comptava amb poc més de 3 milions de seguidors. Avui l'hem tornat a convidar per veure la seva evolució després d'aquests pocs anys que hem passat. Avui, atenció, perquè en Guillem compta amb més de 8 milions de seguidors. Això seria un equivalent com si tot Catalunya seguís en Guillem Ojeda a través de les diverses xarxes socials on pràcticament cada dia penja contingut. Guillem Ojeda, benvingut novament aquí al termòmetre. Com estàs? Moltes gràcies. Molt bé, molt bé. I tu què tal? Jo molt bé. Benvingut al termòmetre, no? Per segona vegada, ja. Per segona vegada i amb un creixement important de seguidors. Deia que en tenies més de 3 milions quan vas venir per primera vegada. Què ha passat amb aquest temps que, déu-n'hi-do, comptant més de 8 milions de seguidors a les xarxes socials? Sí, al final, amb la constància i anar penjant vídeos dia a dia, doncs, si fas les coses bé i t'hi dediques el temps que t'has de dedicar, si la gent li agrada el que fas, et van seguint a poc a poc. Tot i que, bueno, no és tot Catalunya, perquè principalment hi ha més de Llatinoamèrica que em segueix. Hi ha molta gent de Mèxic. Pensa que a Mèxic que hi ha 4 vegades els habitants d'Espanya, més o menys, o 3. O més. O sigui, o més. Si al final la gran quantitat, o sigui, la gran part de la gent és de Mèxic, Argentina, Colòmbia, Xile, ja hi ha moltíssima gent d'allà. També molts d'Espanya, però i de Catalunya també. Sobretot aquesta zona, com que em moc més per aquí i algun cop vas a, no sé, al Carnaval de Torelló. La gent et coneix, Guillem, o no? La gent, quan tu surts per aquí, per les nostres comarques, la gent coneix de seguida. Sí, bueno, també depèn del rang d'edat, no? Normalment em coneix més gent jove. O igual, ara, per exemple, que estic fent aquest contingut dels jocs interactius, aquests retos, no?, que es diuen a l'Instagram, sí que ha incrementat molt el rang d'edats. També el fer un contingut ara més professional. Tinc 6 canals de YouTube, ja, si vols en parlem després, però 6. Ara anirem a pams, eh? Tens 6 canals de YouTube, també ets amb moltes xarxes socials, sí, penges contingut. Jo he dit pràcticament a diari que penjaves gairebé cada dia, perquè sí que n'hi ha que penges cada dia, però no a tot. És a diari, sí. Sí, però no a totes. No totes. No totes cada dia. Però mínim, sí. Tu n'ets conscient que avui et trobes a la televisió, un públic diferent segurament del teu habitual, aquí ens veu gent de totes les edats, Guillem, i tot això de ser influencer, hi ha molta gent que segur que no ho acaba d'entendre encara. Què significa ser influencer? Aviam, hi ha molta gent que no li agrada la paraula, o sigui, els propis influencers, no? Hi ha gent que no els agrada la paraula d'influencer, perquè influencer és com que influències a la gent, no? Llavors, pots influenciar o per bé o per malament. Hi ha gent que influencia bé i altres que influencien malament. Jo intento sempre influenciar bé, tot i que, bueno, soc transparent totalment, o sigui, tampoc em poso en polèmiques, mai em poso en merders, però un influencer o un creador de contingut, que potser està més ben, no?, el nom és més maco, creador de contingut, és una persona que penja contingut, no?, com el seu nom indica, a les xarxes socials. Llavors, la gent et segueix, els entretens, o els ofereixes un servei o coneixements d'alguna cosa. Tu, Guillem, ara tens 24 anys? 23, en faré 24. 23 anys, faràs 23 anys. No, faré 24, en faràs 1.000. En tens 23 i en faràs 24. Des de quan et dediques a crear contingut per les xarxes socials? Perquè deixem clar que tu et dediques al 100%. Al 100% a això, és a dir, exclusivament. Tinc altres cosetes, tinc negocis relacionats amb això. Però vinculat, eh? Sí, o sigui, tot, diguem que la font de tràfic, de promoció, seria les xarxes socials. Tinc, per exemple, una marca de roba, però ho promociono amb les xarxes socials. Ajudo a empreses a créixer xarxes, faig masterclass, que es diuen, mentories també privades, videotrucades amb gent que vol créixer, gent que, bueno, que vol aprendre més del sector, vol saber com guanyar diners a les xarxes, o empreses, marques que venen i em diuen, mira, tinc un negoci de qualsevol cosa, he ajudat a negocis de tot tipus. Llavors, coneixeríem nosaltres algunes de les marques per les que has treballat? Sí, però no en direm cap, perquè sé que no podeu fer-ho, això. No, sí, puc dir, bueno, està públic. No puc dir, per exemple, tema contracte amb elles, però et puc dir amb quines he treballat. He treballat amb Netflix, he treballat amb... és que n'hi ha moltíssimes. Rizzi, les palomites de ketchup, Pizza Hut de Telepizza, Orbit, els xiclets, moltíssimes. Segur que Gillette, les cotxilles, no sé, moltes així conegudes.
O l'espais. I l'espais, què és això? O l'espais, allò de... Allò, els desodorants i... Ah. Allò que sortia aquell, aquell home sí, així sí, fort, sí. Bueno, no sé. I des de quan et dediques a això, Guillem? Vaig començar el 2015 com a hobby. Jo vaig fer al principi únicament per passar-m'ho bé. Vaig començar penjant videojocs. Però quina edat tenies exactament? 15 anys. 15 anys. Soc del 2000 i és fàcil. Ah, així és fàcil de calcular. Sí. Doncs vaig començar el 2015... Bueno, jo veia youtubers. Abans no hi havia ni TikTok ni l'Instagram, no es penjaven vídeos, penjaven fotos i prou. Llavors jo veia el que hi havia abans, que eren els vídeos llargs de YouTube, així en horitzontal. I veia youtubers que jugaven als seus jocs i s'ho passaven bé, tenien una comunitat allà que els apoyava, que els comentava, que, saps? I veia els youtubers i deia, m'agradaria ser com ells, o sigui, m'agrada el que fan, vaig a provar-ho. Vaig provar un vídeo jugant al Minecraft. Ah, oita. Saps quin joc ets? Sí, sí. Això encara dura ara. No hi he jugat perquè a mi el tema de videojocs no m'agrada massa, però sé quin és perquè encara dura ara, això. Jo ara no jugo, videojocs. No jugo... He anat evolucionant el contingut. Has anat evolucionant el contingut, sí. Guillem, perquè jo fent una mica el xafarder, fas de tot. Fas de tot. Sí, sí, tu a les xarxes socials fas de tot. El tenir 6 canals també, ara les edats ja en veu gent de diferents edats. Clar, tu ara el que t'està anant molt bé, però és això concretament amb Instagram, que a Instagram fas jocs, no? Sí, a TikTok també. A TikTok també. YouTube, però a YouTube faig un altre contingut. És que és, al tenir tants canals, a cada canal faig un contingut diferent. Llavors, per exemple, un canal que parlo de negocis, parlo el que tinc darrere càmeres, com créixer xarxes, tot això. Aquest canal, per exemple, em segueix gent més gran, saps? Gent que està més enfocada als negocis, o créixer o empresaris, o, bueno, o influencers, o gent que vol ser-ho, saps? Que em segueix per això. Però llavors... Tinc altre contingut, que potser és més per nens petits. També faig música, faig cançons meves. Bueno, de moment en tinc dues, però així més professional, saps? Ho intento. Amb videoclip i tot, he vist? Sí, sí. I cuines. T'agrada molt la cuina? Des dels 2 anys que cuino. Sembla que no, però jo quan era petit, en comptes de... O sigui, per exemple, en comptes d'anar a dormir com amb un peluix, es diu? Un peluix. Un peluix. Amb un peluix. Sí, sí. M'emportava una escumadera. Ah, sí? Una olla. Sí, sí, sempre estava amb la cuina. Si els meus pares cuinaven, la meva iaia cuinava, jo em posava allà amb ells a ajudar-los. Òbviament, amb 2 anys no donen un ganivet. Mm. Però igual em donaven un ganivet de plàstic, saps? O ja em començaven a donar, per exemple, les peles de les verdures per fer una crema de carbassó. Mm. Jo ja anava tocant, ja anava ajudant. O posa aquí la farina, o posa aquí el... Saps? I jo ja anava... ambientant-me en aquest sector. També estudiar cuina. També tens estudis de cuina. Ara vaig fer un any de cuina. Mm? No és el mateix cuinar a casa que cuinar allà. Ah, evidentment. Allà et passaves hores i hores fregant plats, per exemple, saps? I representa que estaves estudiant. Bueno, no vull entrar en això perquè ja... Després vaig anar a estudiar informàtica. Vaig estudiar informàtica, que aquest sí que em vaig fer els 2 anys del grau. O sigui, després de l'ESO, cuina, va, informàtica... Sí. Cuina, informàtica, sí, o sigui que, també... tens diverses formacions per si, no, algun dia també et cal, perquè avui, Guillem, a tu t'ha anat bé i tu vas tirant vivint d'això. Jo ja et demanaré avui, si d'això es viu bé o no, però clar, aquest és el somni de la majoria de joves que estan pujant avui, no? Tots volen ser, tots i totes volen ser creadors i creadores de contingut. Sí, sempre els hi recomano tenir una cosa per si de cas, perquè aquest món, primer que has d'estar molt preparat mentalment, no tot és el que es veu a la càmera, saps? No és, un vídeo de 10 minuts i guanya milers d'euros, com viuen aquests? Per fer aquest vídeo de 10 minuts, igual has estat 6 o 7 hores treballant en aquest vídeo, has d'estar pendent de, ara una reunió a aquesta hora, ara et truquen aquí, ara surts al carrer i has de vigilar què fas perquè tens una imatge. Bueno, ja... però segur que tot això que has de fer passa tard, és a dir, que segur que et lleves tard, cada dia, bueno. I que te'n vas a dormir... L'any passat era pitjor. L'any passat tenia un horari molt dolent, ara a poc em vaig acostumant. Al final, quan... Què vol dir un horari molt dolent? Pues ara l'any passat anava a dormir a les 6 del matí, per exemple, i em llevava a la 1 del migdia o 2, saps? Ara ja no, Això molt malament, Guillem. Sí, molt però malament, saps què passa? Que quan no tens una persona o quan no tens l'obligació de ser a les 8 del matí a la feina o a l'hora que sigui i tu mateix et pots fer el teu propi horari mentre compleixis la feina, doncs... Mentre les coses surtin, et fas l'horari que tu vols. Mm. Per mi és un problema, perquè al final no tens la noció del temps, no? No és saludable tampoc tenir aquest horari, però a vegades és que t'acostumes a aquest horari i costa molt canviar-lo. Per això ara a poc ja em vaig adaptant una mica l'horari. La majoria de dies sí que compleixo, vaig a dormir a la 1, em llevo a les 8:30, 8:30 o 8:45 en català. 8:45. I em costa complir-lo perquè... És això, si un dia, per exemple, surts o fas alguna cosa i vas a dormir més tard, després ja costa
tornar-te a adaptar, perquè si el dia següent has dormit fins a, saps, fins més tard, costa de tornar-lo a agafar, però bueno. I la teva vida social, com ens l'hem d'imaginar com a creador de contingut o com a influencer? Diem-ho de les dues maneres perquè ens entenguem bé amb tothom que ens està seguint avui. Et mous amb gent també d'això, del món de la creació de continguts, d'influencers, o no? O tens amics convencionals? Sí, al final és inevitable tenir... T'ho demano amics... perquè el que dona la sensació des de fora és que quan un és creador de contingut coopera molt amb altres creadors. Clar. Per això t'ho demano. Sí, és que al final quan ets això, creador de contingut i vas a esdeveniments, vas a... tens una agència, tens contactes amb altres influencers, és inevitable portar-t'hi bé perquè al final si fas un esdeveniment i sou 10, doncs, o fas una promoció i... per exemple, vaig anar a Polònia a fer una promoció amb Netflix i... Jo era el representant d'Espanya, diguem, saps? Llavors, jo allà havia de parlar en anglès, que, bueno, vaig fer el que vaig poder. I... No el portes bé, l'anglès? No, sí, per mantenir una conversació, però no sóc expert. Em faig entendre, saps? Però no... Hi ha gent que és una barbaritat, saps? Hi ha gent que sap moltíssim anglès. Llavors, això, vas a una venellada amb Netflix i tu ets l'únic que parles... castellà, has de parlar en anglès per força, venia un creador d'allà de Polònia, un altre d'Estats Units, un altre de, saps? De diferents llocs, bueno, no, Estats Units no, d'Anglaterra, de diferents llocs d'Europa, érem tots, un d'Itàlia, un de Grècia, i al final havies de parlar en anglès i t'has de portar bé amb els creadors. Algun contacte, venia un de la República Txeca que em vaig fer molt, saps? I vaig parlant de tant en tant, i al final t'has de portar bé, o esdeveniments aquí per Barcelona o tal, doncs, quedes amb altres creadors i, o te'ls trobes allà, però al final t'has de portar bé perquè són gent del sector i has de coincidir. Però sí que tinc amics de tota la vida i supercontent. O sigui, al final també m'agrada evadir-me una mica d'aquest món, perquè aquest món també desgasta molt. Has d'estar sempre... És el que et deia abans, que no totes les coses són com semblen i que si algun nen o nena o avi, que vol que escolti el programa i vol ser influencer o creador de contingut, jo als joves sempre els dic que tinguin una cosa per si de cas, que estudiïn, perquè mai se sap, és un alt i baix constant, a vegades hi ha mesos que et va superbé i el mes següent no. Per això sempre intentes obrir portes. Ho notes si perds seguidors? T'ha passat això, tu? Una, per exemple, recordo quan tenia 100.000 a l'Instagram fa... 2 o 3 anys, que com que vaig deixar de penjar contingut durant un temps, després sí que igual em vaig perdre 1.000 o així, saps? O 1.000 i pico, o 2.000, no sé. Però, bé, si deixes el contingut, clar, al final la gent espera de tu que pengis coses. Però ara fa molt temps que penjo un vídeo cada dia i en guanyo sempre. I amb 8 milions, amb més de 8 milions de seguidors, podem dir que et guanyes bé la vida? Et guanyes més que la mitjana... de la gent que treballa amb coses convencionals? És que ara ja em fas quedar malament, eh? En plan, no, em faràs caure malament. Ja que et fem l'entrevista... Hi ha molta gent que saps, que com que diu, oh, com poden guanyar més que... Guanyes més? Sí. Quan? No sé, és curiositat. M'ho pregunto molt, jo, però segurament us ho pregunteu totes les persones que ens esteu seguint avui. Tu pensa que... Amb 8 milions de seguidors, quants diners pots guanyar? Pensa que... Tu treballes per marques. Les marques et contracten a tu perquè tu els hi fas promoció a elles i elles guanyen diners. O sigui, elles inverteixen una part del que guanyaran amb tu i t'ho donen a tu. Com que veig que aquesta pregunta així general no me la contestaràs, Guillem, per una promoció, per una marca, quina és la màxima quantitat que tu, Guillem Ojeda, has guanyat fent una promoció per una marca? La màxima quantitat. Diria que... uns 13.000. 13.000 euros? Sí. Per fer què? Bueno, per fer una sèrie de vídeos. O sigui, una marca et contracta, fas una sèrie de contingut promocionant-la, llavors ells et donen una part del que... Quan val un anunci a la televisió? Depèn. No, però una televisió que veuen milions de persones segur que val milers d'euros. Llavors... Val més que el que m'has dit tu, segur. Vale, per això. Llavors ells tenen la... garantia. Una missió 10.000 euros. Sí, veient les estadístiques meves, veuen que si fan una promoció amb mi, ho veurà tanta gent, llavors a ells segurament els hi surt més rentable fer això que promocionar-ho a la televisió i ho veurà més gent, no? I a més donaré la confiança dels meus seguidors. Si jo promociono una cosa, no promocionaré... A vegades m'han arribat cases d'apostes oferint-me el que jo volia, saps? O sigui, dient-me quant vols.
Però jo he dit, jo a cases d'apostes no em trobo còmode. Perquè aquests 13.000 euros, jo em quedo aquí amb aquests 13.000 euros, quanta feina et va comportar generar aquests 13.000 euros? Una sèrie de vídeos que tu et vas crear, no? Quanta feina et va... Quantes hores, quants dies de feina, 13.000 euros? No, hores sí que... Sí que hi ha hagut campanyes de cobrar 5.000 euros per fer un vídeo, o 3.000, coses així d'un vídeo puntual que hi pots estar 5, 6 hores o 3 hores, depèn de quin. A vegades si és un vídeo curt, a vegades he fet un vídeo de 30 segons, un minut, i sí que m'han pagat 3.000, 4.000, 5.000. Aquest és el problema, eh? De que tothom, tots els que pugen, volen ser això, creadors de contingut o influencers, però no és així. Jo vaig estar 3 anys o així sense cobrar res. Perquè tu ets dels que ha tingut sort, i t'ha anat bé. Sí. Bueno, la sort, no sé si es busca o es troba. Jo crec que es busca, la sort. Es busca. Sí. Clar, al final, si porto des de... Porto, aquest any faré 9 anys, penjant vídeos cada dia. Al principi era com a hobby, m'arribaven campanyes i és que no em volia ni saber res. M'arribava la possibilitat de cobrar a través de YouTube, tampoc. Jo ho feia perquè m'ho passava bé. I a poc vaig veure que anava creixent i dic, ja, tampoc som tontos, no? En plan, si puc, tinc la possibilitat de generar uns ingressos extres amb això, doncs ho aprofitarem. I a mesura que vas creixent, costa molt, eh? Arriba al 0,00... O sigui, a dedicar-se a això, de tots els que ho intenten, és un percentatge petitíssim. Llavors, has de saber això, que si vols començar aquí, no serà d'un dia per l'altre que guanyis el que estic generant jo. I que potser no serà mai. I segurament no sigui mai. O sigui, costa molt. I al final, també s'ha d'entendre, és com tot, o sigui, guanyes el que generes. Bé, menys del que generes. Si a una marca li generes 10.000, doncs igual et paguen 5.000, saps? Perquè els estàs generant més diners. Perquè, Guillem, no tot és a través de patrocinis i marques, no? M'imagino que alguna plataforma, estàs en moltes xarxes socials, no? YouTube, Instagram, diverses, també et paguen, no? Per al nombre de visualitzacions que tens? Sí, a YouTube sobretot és on es cobra millor. I quan paga YouTube? Per curiositat, perquè tinc total desconeixement sobre aquest tema. Això és molt complicat d'explicar, ho explicaré perquè tothom ho entengui. A YouTube, sobretot el que... tinc un canal dedicat a això, saps que explico això? Llavors, això sí que se'm dona bé explicar-ho i intentaré fer-ho el millor possible. Diem que YouTube paga segons les visualitzacions, però el que més influeix en quan et paga per tantes visualitzacions... Es compta per 1.000, ¿vale? Es compta per 1.000 visualitzacions. Es diu RPM, es diu, revenue per 1.000, ¿vale? El que a tu et paguen per 1.000. Després hi ha el CPM, que és el cost per 1.000. És el que als anunciants els hi costa fer això. O sigui, el que els hi costa és el CPM, el que tu cobres és l'RPM, i la diferència entre el CPM, que és el que els hi costa, i el que a tu et paguen, és el que es queda a YouTube de comissió. Fins aquí bé, no? Més o menys. Llavors... Més o menys. L'RPM, que és el que... Tu ho tens molt pamat, això, nosaltres. L'RPM, que és el que tu cobres per cada 1.000 visualitzacions, depèn de diverses coses. D'on procedeixen les visites? No és el mateix que et mirin de Llatinoamèrica, que et mirin d'Espanya. Espanya es paga millor perquè hi ha més diners per invertir en publicitat. Estats Units encara es paga molt més, és un per 10 d'Espanya, saps? Llavors també depèn d'això. I sobretot el que més depèn és el contingut que facis. Jo, per exemple, tinc 6 canals. Un canal puc tenir 1 milió de visualitzacions i guanyar 300 euros. Perquè és un canal de videojocs, val? I és un canal... que l'RPM, el que paguen els anunciants, és molt baix. Per què? Perquè ho miren més nens, no tenen tant poder adquisitiu per comprar les coses que promocionen i perquè el contingut de videojocs no té tantes campanyes relacionades. Llavors, jo tinc un canal de negocis, clar, parles de diners, parles de créixer... Tu, si t'hi fixes en un vídeo de YouTube, quan entres, la majoria d'anuncis, per no dir pràcticament tots, són inverteix aquí, gasta't en aquest curs, compra això, compra l'altre, perquè clar, tothom vol guanyar diners. Llavors, la majoria d'empreses són de les que es promocionen, són de diners. Llavors, es volen promocionar amb un contingut de diners. I quan es volen promocionar amb un contingut de diners, com que hi ha tanta gent que es vol promocionar amb aquest contingut, l'RPM, el CPM, el que els costa, puja, perquè hi ha més competència. Saps? Per tant, tot això està classificat. Llavors, cobres molt més. Jo, per exemple, he generat amb 20.000 visites el mateix que he generat amb 1 milió a l'altre canal, saps? Amb 20.000 visites a un canal de negocis pots generar el mateix que generes amb 1 milió de visites a l'altre canal. Pel públic que ho consumeix, eh? Si abans et demanava amb quina promoció, no? Quina era la quantitat més elevada que havies guanyat amb una promoció, si et demano ara, Guillem, quina és la màxima quantitat que has guanyat en un dia, què em diries? Aviam, en un dia seria quan una promoció, no? Bueno, vaig anar a un esdeveniment i em van pagar per fer contingut allà.
Quan? Quan? Quants diners et van pagar per fer contingut allà? Jo pensa que no només és un vídeo, és un dia de feina, però després ho vas penjant en dies diferents el contingut que has fet allà, en 3 dies o així, saps? I quants? Uns 8.000 o així. 8.000 euros, no, sí, tu dius, amb una naturalitat increïble. No sé. A nosaltres ens costa molt, amb la feina que fem, guanyar tot això. Però pensa que no és sempre això, saps? És que és el que et dic, igual vaig estar 3 anys sense generar res, després 1 o 2 anys més generant, saps? Per poder començar a tenir ingressos extra, després 1 any més que, bueno, va, aviam si va bé la cosa, tal, i, saps? I que m'hi dedico no fa tant. O sigui, al final hi ha un procés a darrere i també has de lluitar per aconseguir-ho i és com els futbolistes també generen molt, però perquè també els veu molta gent i també clar, generen molts més diners dels que els hi donen a ells. O sigui, quan un futbolista diu, oh, li paguen 1 milió d'euros, sí, però igual en fa 3, entre samarretes, entrades del camp, els drets televisius, les marques que fa promoció, o sigui, bueno, és una part del que tu generes. Llavors, com més vas creixent, més generes. Aquí és diferent això que explicaves de tipus de consumidors per cada canal de YouTube, aquí és diferent, aquí a la televisió ens veu una mica tothom, sobretot també doncs, de mitjana edat cap a dalt. Tu ets conscient que el que estàs explicant avui aquí sonarà estranyíssim a una certa franja d'edat, als més grans, segurament. Si tu, Guillem, haguessis d'explicar a una persona de 80 o de 90 anys què és el que tu et dediques, què és ser creador de contingut o influencer, com els hi explicaries breument, eh? Aviam. Perquè ets conscient, oi? Que això a molta gent li sonarà a xino. Sí, sí, sí. La meva iaia també a vegades em fa preguntes. O sigui, segur que et diu, Guillem, que t'has de posar a treballar, segur que et diu, no? No, al final ja, al final, bueno, al principi també tota la família, quan comences, es preocupa, òbviament, i és lògic, no? Es preocupen. No, es preocupa perquè no saben el que estàs, o sigui, per què està tantes hores allà, què està fent, saps? Això és nou per molta gent. Llavors, fins que no comences a veure resultats, és lògic que la família vulgui el millor per tu i jo també entenc i agraeixo que hagin volgut que tingui uns estudis per si de cas, perquè mai se sap en aquest món. Llavors, com els explicaria? Primer els has de preguntar si saben el que són les xarxes socials, no? Saps el que és l'Instagram, el YouTube? Si no saben ni què és, doncs... sí, saps que és un mòbil, un ordinador? Segurament sí, no? Que sí. A Facebook, no? Com a mínim, sí. Que també hi ets a Facebook. També hi soc, sí. A tot arreu. Doncs, els explicaria que dins dels mòbils o dins dels ordinadors o en qualsevol tablets, qualsevol aparell electrònic, hi ha una cosa que es diuen aplicacions, no? Com el Facebook o com Instagram, com YouTube. I dins d'aquestes aplicacions, plataformes, webs, com li vulguis dir, hi ha creadors, hi ha persones que agafen un mòbil, una càmera, la càmera també suposo que seran el que és, i es graven, i entretenen a la gent o els ofereixen el que busca la gent. Hi ha gent que busca aprendre matemàtiques i busca tutorials de matemàtiques. Hi ha gent que busca aprendre com instal·lar un sistema operatiu en un ordinador o el que sigui, com canviar una bombeta, saps? O que es volen simplement entretenir. Exacte. No? Llavors, jo faig contingut dedicat per diverses coses que la gent busca, no? Si la gent busca entreteniment, doncs tinc un canal d'entreteniment. Si la gent busca aprendre a créixer xarxes, tinc el canal de xarxes i guanyar diners i tot això. Què fas d'entreteniment? Això sí que ha anat variant molt. Vaig començar fent videojocs, vaig canviar com a blogs del meu dia a dia i tonteries així més extremes, no? De doncs, salts des de salts del mar i en patinet i coses així. Després, quan va sortir TikTok, vaig anar més per l'humor, no? L'humor, explicava acudits i... A veure, explica un acudit, Guillem. Explica un acudit, a veure, posem-te a prova. A veure si eres bo creant contingut. Fuà, allà, en català, ja, en fred, deixa'm pensar algun. Clar, ja saps que me'l sé en castellà, aquest, eh? Bueno, digue-la en castellà. Sí, és igual, digue-la en castellà. Però farem molt el ridícul, eh? No, fes-ho. Digue'l, a veure. T'avanço que a mi els acudits no m'han fet mai gràcia. No? No. És que ara, clar, si m'arribes a dir, me'n preparo un de bo, perquè ara sé que en sabia més de bons, aquest és molt dolent, eh? És que jo explicava xistes malos, saps? Jo deia, els meus vídeos eren xistes malos. I a veure, un... És una família que se va d'excursió, van en el cotxe tranquil·lamente, el hijo saca la cabeza por la ventanilla i grita, mamá, ten cuidado con la baranda, dan, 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 dan
Ara t'has rigut. Una mica. L'has pillat o no? Sí, que l'he pillat, sí. D'aquest estil, d'aquest estil. Jo m'he preparat un joc avui amb tu i com que ve Pasqua, he preparat un ou de xocolata i un de normal, bueno, per tenir opcions de premi, no? Un que fa més il·lusió perquè és de xocolata, ens trobem a prop de Pasqua, no? I un altre premi que és l'ou convencional que sempre fa menys gràcia. Però això serà la part final del programa, si et sembla. És com el tio que et caga l'ou, no? Exacte, ho dic perquè... Com a... Sí, tu no dones premis. Però avui farem un parell de... Molta gent em demana... O sigui, quan faig aquests retos de... Troba el número diferent, o troba la lletra diferent, o el que sigui, molta gent em diu... Oye, i mi premio? Però aviam, què et penses que sóc jo aquí? Al banc, o sigui... Doncs jo vull dir que tens opció en portar-te premi, un ou de xocolata o un ou normal. Sí que a vegades faig regals, perquè fa poc vaig sortejar un iPhone, saps? Ah, tu ets d'aquests que dona iPhones a la gent? Bueno, no dono iPhones a la gent. Vaig fer un sorteig en col·laboració amb una marca, amb una promoció, i vaig regalar un iPhone a un dels meus seguidors. Ah, oi, si tornes a fer algun avís amb el temps, a veure si puc participar-hi, que això sempre va bé. Et vull demanar, Guillem, cap a on va, Guillem Ojeda? És a dir, ara estàs fent el que ens has explicat, aquest tipus de continguts, cap a on vas dirigit? Quin és el teu futur? Sempre en aquest món o t'adaptes o mors, o sigui, en aquest món canvia constantment, ara surt una nova xarxa social, has d'estar aquí, ara aquesta xarxa social deixa de tenir això i té l'altre, i un nou estil de contingut, llavors sempre em vaig al dia a dia adaptant, sí que tinc com una estratègia darrere, de ser més o menys el que faré, i seguiré fent el contingut que faig ara mentre vagi tan bé, perquè ara és una barbaritat, o sigui, ara igual aquests jocs igual els poden veure milions de persones cada dia, saps?, entre totes les xarxes, llavors, mentre vagi així de bé i la gent li agradi, hi ha molta gent que em parla i em diu gràcies per ajudar-me, hi ha gent gran que diuen que els ajuden, doncs, estimular el cervell i la vista i aquests jocs visuals i els hi faig entretinguts o nens petits que els ensenyo. Que els fas a Facebook i a... Facebook, Instagram, YouTube, TikTok... Instagram i YouTube, allà és on trobem aquests jocs. Que estem fora de temps pràcticament, Guillem. Te n'he preparat dos d'aquests jocs que fas tu a aquestes xarxes socials. Et sembla? Mirem a la pantalla que tenim davant. Les espectadores i espectadors ho veuran a través de la televisió. Guillem, comencem per aquest joc que veiem en pantalla, on veiem molts 325. Tens 5 segons per trobar el número que és diferent. 5, 4... El 326. Aquest, molt bé, aquest l'has fet molt bé. Si encertes el segon joc, t'emportaràs l'ou de xocolata. Si no encertes el segon joc, no hauràs fet cupo, per tant, t'emportaràs... l'ou normal, Guillem. Sí? Va. Va. Tenim un altre joc preparat, companys. Sí? Veiem aquí moltes N's, moltes lletres N en pantalla, Guillem. Vale. Quantes lletres diferents localitzes? M's. Ja t'avanço que són M's. Quantes M's localitzes? A veure... 5, 4, 3, 2, 1... N'hi ha 3. No, Guillem. Guillem, no n'hi ha 3. N'hi ha 4. L'altre no. N'hi ha 4. L'altre no. Que la busquin ells. L'altre ja si la troben. Guillem, per acabar, et dono el premi, que en aquest cas és l'ou dolent, si et sembla. Sí? Vale. Et sembla bé o no? Sí, perfecte. Sí? Va, doncs. Com dèiem, Guillem, t'has emportat l'ou dolent. Val? Doncs, Guillem... Ara ja com... Això és creació de continguts. Això és entreteniment. És entreteniment. Guillem, gràcies per ser avui aquí. A vosaltres per escoltar-nos. I amb vosaltres, doncs, ens veiem ben aviat aquí, amb més i nous termòmetres, com sempre, des de Canal Taronja Televisió. No havia convidat mai al programa, el mou a la mà. Gràcies per haver estat un dia més. Que vagi molt bé. Adéu.